Hola, papas i mames, estem aquí el segon dia del tercer torn del campus de robòtica i tenim en Genís, la Marina, l'altre Genís, l'Arnau i en Joan Pau. Hola. Molt bé. A veure, començarem amb el grup dels grans, que avui tenen dos representants perquè han fet molta feina i és complicat el que han d'explicar, d'acord? Explica'ns, què esteu, què heu fet? En què esteu treballant? En aquesta fàbrica que posarem aquestes peces de Lego i... Està quasi acabada, no, la fàbrica, sí. Ja? Sí, està muntada i està acabada, però falta programar-la. I quan es mouen aquests engranatges, fa que saltin les peces aquí, sí. Tirin endavant, i amb aquest motor girarem que vagi a diferents cistelles i depèn del color es tingeix aquí i la separarà. Hem tingut una complicació, no?, mentre ho muntàvem, això, quan ens hem acabat, què hem vist? Sí. Que necessitàvem un sensor de color i només tenim sensor de llum. Ja, que diferencia el blanc i el negre. Bueno, colors clars i foscos, no? Sí. Molt bé. I com ho esteu arreglant a nivell de programació perquè us detecti el color groc, negre, blau i vermell? Està costant més, però hem fet un... Condicional. Un condicional que el clar queda... ja queda destacat. Després, en el fosc, tornem a fer un condicional que el clar torna a quedar i ja sap quin és. I el fosc es divideix entre dos, un altre cop i ja està. Val, o sigui, partiu del condicional més clar, no? Del color sí. Més clar i després els altres us classifiqueu en condicionals dins del color més fosc. Sí. Molt bé, i d'aquesta manera podeu trobar els quatre colors? Sí. Molt bé, no? Una bona... És complicat, per això, el programa aquest. Sí. Ara esteu treballant amb ells, a veure si demà els hi podem ensenyar al Paves ben bé com funciona ja la fàbrica, val? De moment ja roda, això sí, no? Sí, però falta enfocar. Sí, falta fer la tria ben feta. Molt bé, a veure, el grup dels petits, tenim aquí en Genís. Què heu fet avui, Genís, per exemple? A veure, què li heu ficat al vostre robot, no l'ensenyes? Li hem ficat el de... Ai. Aquest ja el teníem d'ahir, el sensor de so. Què li hem muntat avui? El cap, sí. que canvia com una ona, que li, després, si hi ha alguna cosa, li rebota i es para. Bueno, detecta la distància, no? Amb aquesta, és com els ratpenats, que sí? Sí. Molt bé. I a darrere què té aquí, darrere? Li hem muntat una cosa que quan xoca, sí. a darrere tira endavant. Com es diu aquest sensor que li has posat? Te'n recordes? No. Sensor de contacte, a que sí? Sí. I és com cada vegada que toca amb el cul, no? Aquí? Sí. Tira endavant. Tira endavant, o bueno, o el que li digueu. O fa un altre soroll. Sí, el que vosaltres li vulgueu dir. Molt bé, també li heu muntat, heu començat a muntar un braç robòtic, no? Veig sí. Aquí, que té com una mena de pal de golf, eh? Sí. Molt bé. Quins programes heu fet avui vosaltres? A veure... Hem programat el cap. Sí. També li hem programat... El cul del robot... Sí, que també es pot dir sensor d'ultrasons i el sensor de contacte, eh? Però bueno... I què li fèiem? Un programa de què? De protecció, no? Sí. Molt bé. I esperava abans de què? Abans de que xoqués. Molt bé. I si xocava enrere, no? Doncs tornava anar endavant. Sí. Molt bé. A veure, i el grup dels mitjans? Molt bé, van un pas més endavant que els petits, per això són mitjans, no? I expliqueu-me, a veure, va, què més heu muntat vosaltres? Bueno, heu muntat el mateix, no? Sí. Però quins programes heu fet vosaltres? A veure... Hem fet que segueixi una línia negra... Sí, amb quin sensor fèieu això? A veure, me l'ensenyes? Amb el de llum, aquest mateix. Amb el sensor però de llum. Però estava cap en baix. Cap en baix, molt bé. Per què el teniu ara cap amunt, el sensor? Perquè estem fent un programa que quan detecta una bola, per exemple, color clar, sí. Que la colpegi, i si detecta una bola de color fosc, que... faci un soroll i que tiri cap endarrere. Encara estem treballant, amb aquest sí. No l'hem acabat. Molt bé. I a part de detectar una línia negra, què més heu fet avui de proves? Hem aconseguit que seguís una línia, no em sembla? Sí. Sí? Ens costava, era difícil aquest sí. Programa, no? Com ho feia el robot, te'n recordes? Posant la llum cap en baix sí. I fent anar primer una roda i després l'altra. Exacte, quan trobava blanc fèiem anar cap al negre, no? Sí. I quan trobava negre el fèiem anar cap al blanc. Sí. Molt bé. També heu après a detectar una línia de color sobre el negre, no? Sí. Quina línia heu fet? De quin color?
vermella. Vermella sobre el negre, que aquesta no era igual que la blanca, havíem de fer-ho diferent, no? Molt bé, doncs ara això és una mica el que hem fet avui, deixarem els papes, no?, amb els vídeos d'avui, d'acord? Els diríem adéu als papes? It's a train, it's leaving today, yeah. It's leaving today and I'm gonna get on it, yeah. Where is the train? Don't let it pass without you. Don't let it leave without you. Just get on it. There is a train that leaves tomorrow. We're gonna get on it. There is a train, come on, let's hurry. Let's get on it. So there is a train. Luchando frente a frente, venimos a lo grande, estoy siguiendo al eminente. Antoine, sonido místico, pro panteístico. Como un oyente, estudiante que solo escucha cosas que libera su mente. Caña, borro fronteras con sus guerras y sus penas. Soy residente del mundo con su gente. Sigo el eco del avatar refugiente. Antoine, ruido artístico, antinihilístico. Pasado presente, quien es inocente. Toma las riendas en el caos negligente. Let's give thanks and praises to the supreme by singing his glories over and over and over again. Singing Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Bharata Shiva Sri Gunga Bhaktavinda. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Bharata Shiva Sri Gunga Bhaktavinda. Thank you.